Joan i us presentaré el meu treball sobre la mosca. Presentació, pas del cos, respiració, tipus de sang, alimentació, reproducció, medi ambient i desplaçament. Presentació. Les mosques són mamífers. També són primípares. Vol dir que tenen els dits units per membranes. Semiaquàtics. Semiaquàtics de gran tamany. Una capa de greix gruixuda sota la pell i ulls. Dades. Nom científic. Severino Rosmar. Massa corporal. 1000 quilos aproximadament adults. Longitud 2-3 metres adults. Longevitat 30-40 anys. Aquí tenim una foto d'una mosca adult. Parts del cos. Tenen nas, bigotis, ullals, coll, panxa, aletes posteriors triangulars, pell gruixuda, orelles i aletes davanteres quadrades amb 5 dits. Respiració. La mosca és un mamífer, per tant, la seva respiració és pulmonar. Encara que passi gran part del temps a l'aigua, ha de sortir a respirar. Pot aguantar sota l'aigua a 30 minuts. Tipus de sang. Les mosques són animals de sang calenta. Això vol dir que mantenen la seva temperatura a un nivell constant. Necessiten molt aliment, ja que gasten molta energia. Han de mantenir la temperatura corporal. Alimentació. Les mosques són carnívores. S'alimenten d'invertebrats com mol·luscs, cucs i cogombre de mar, entre d'altres. Reproducció. Les mosques poden reproduir-se a partir dels 15 anys i les femelles
regions passen la major part del temps l'aigua alimentant-se, descansant sobre blocs de gel, prenent el sol, socialitzant, però també se les pot veure desplaçament. Algunes coses migren de manera brutal, recorrent fins a 3.000 quilòmetres per any. Migren per arribar